S'anomena desenvolupament sostenible aquell que és capaç de satisfer les necessitats actuals sense comprometre els recursos i possibilitats de les futures generacions. Intuïtivament, una activitat sostenible és aquella que es pot mantenir. Per exemple, tallar arbres d'un bosc assegurant la repoblació és una activitat sostenible. Per contra, consumir petroli no ho és, ja que no es pot restituir a la natura. Avui en dia, una bona part de les activitats humanes no són sostenibles a mig i llarg termini, tal com estan plantejades, el que pot portar unes greus conseqüències pel nostre planeta i els seus habitants, raó per la qual ha adquirit tanta importància el terme sostenibilitat, molt lligat amb la solidaritat envers les generacions futures. Els aliments. Ets el que menges. Aquesta expressió es sol utilitzar per subratllar l'estreta relació entre alimentació i salut. Saps, però, que el que poses a la taula també té repercussions en la salut del planeta? A més, la sobrealimentació del primer món contrasta amb la fam que encara avui pateixen 800 milions d'éssers humans del tercer món. La globalització. Saps quina distància han recorregut les coses que consumeixes? Quins productes químics se'ls han aplicat? En quines condicions treballen els que les han produïdes? Segons els productes que adquirim, fomentem unes formes de producció i comercialització o unes altres. Les nostres opcions com a consumidors tenen conseqüències en l'estat del medi, en les condicions de vida dels productors, en el benestar dels animals dedicats a la producció industrial d'aliments o en la perpetuació de determinades disfuncions socials causades per un mal procés de globalització. Les deixalles domèstiques. En la natura tot es transforma, s'assimila i es reaprofita contínuament. Durant segles, els residus generats pels humans, com els que produeix qualsevol altra forma de vida animal o vegetal, s'han reincorporat fàcilment a aquest cicle natural. Però el model actual de vida als països desenvolupats ha canviat aquesta situació. Molts productes estan tan transformats que ja no s'incorporen espontàniament a la roda natural. És el cas del plàstic, per exemple. Cal estalviar deixalles i reciclar. La contaminació. Què contamina l'aigua dels nostres rius, llacs i embassaments? Gairebé tots respondríem que els residus industrials, els purins o els fertilitzants agrícoles. Però, i els residus que generem a casa? Un de cada 4 europeus reconeix que llença medicaments al vàter, olis de fregir a l'aigüera, etc. Aquests elements interactuen entre ells, causen malalties en la fauna dels rius, resistències noves en els microorganismes. L'aigua. L'aigua ho és tot. Sense aigua no hi ha vida possible. Per això cadascú de nosaltres necessita disposar diàriament d'una petita part de l'aigua dolça de la Terra, i aquesta és limitada. Al món hi ha 500 milions de persones que pateixen escassesa gairebé total d'aigua potable. Mentrestant, la demanda no para d'augmentar supèrfluament als països desenvolupats. L'energia. Frigorífic, rentadora, televisor, estufa, assecadora de roba, etc. El nostre benestar depèn del servei que ens presten aquests aparells o del seu funcionament desmesurat? Necessitem llum, escalfor a l'hivern, refrigeració a l'estiu, efectivament. Però per aconseguir aquest benestar cal consumir cada vegada més energia? A Europa consumim per cap fins a 20 vegades més energia que al començament del segle XIX. Això té un impacte social i ambiental massa elevat. La mobilitat. Fa poc més d'un segle, la mobilitat humana es limitava a la distància que una persona o les seves bèsties de càrrega podien recórrer caminant. Avui, però, per a la majoria de persones no és estrany recórrer milers de quilòmetres l'any, siguin desplaçaments quotidians, siguin viatges llargs.
Les mercaderies, al seu torn, recorren continents i travessen mars abans d'arribar a les cases o empreses. La humanitat no vol renunciar a moure's. Tanmateix, atesa la despesa energètica i l'afectació atmosfèrica que implica fer-ho, no hauríem d'aprendre a moure'ns millor?